Quan busquem Jacint Verdaguer en qualsevol enciclopèdia, tant si és per internet o si és en paper, ens destaquen que va ser un poeta i un escriptor romàntic. De fet, el poeta romàntic per antonomàsia de la literatura catalana. I, de fet, ell és qui va tornar a situar la llengua catalana en la categoria de llengua literària. I prova d'això en són obres tan conegudes com Canigó o l'Atlàntida. I, evidentment, també les enciclopèdies destaquen la seva trajectòria eclesiàstica. Molta informació, però enlloc hi apareix la paraula art. I si busquem al diccionari què vol dir art, diu que és el conjunt de les arts plàstiques. Doncs bé, tot això, art i Jacint Verdaguer, com es lliga? A través d'aquests programes podrem comprovar com la figura del poeta de Folgueroles va molt més enllà de la poesia. També és art, és font d'inspiració d'artistes de tota mena, però què té ell que arrossega els creadors? A partir d'ara volem desxifrar Jacint Verdaguer a través de diverses disciplines i en aquest primer programa ens fixem en les arts visuals. Això és Codi Verdaguer, comencem. Codi Verdaguer, amb Marc Güell. Un primer programa que estem enregistrant en un escenari molt especial, un escenari únic. Estem a l'Església de la Pietat de Vic i, de fet, estem al mig de l'exposició Dimonis. I ens acompanyen la Laia Torrents. Ella és una de les artistes de Cabo San Roque, responsable d'aquesta exposició. Laia, benvinguda a Codi Verdaguer. Hola, moltes gràcies. Estem dins el quart segona del número 7, al mateix temps d'estar a la Pietat, no? Del carrer Mirallers. Ara explicarem ben bé a tothom això perquè ens entengui. També ens acompanya en Roger Eixut, que és l'altre creador d'aquesta mostra de Cabo San Roque. Roger, benvingut. Gràcies. I també ens acompanya Jordi Lara, és escriptor, artista. Jordi, com estàs? Molt bé, gràcies. Ara ho apuntava, de fet, la Laia, no? Ens hem de situar, perquè tots aquells que ens escoltin o ens vegin se situïn, ens hem de traslladar a finals del segle XIX, a l'últim pis del número 7 del carrer Mirallers de Barcelona. Allà Verdaguer és on va assistir a algunes sessions d'exorcismes i ara fa pocs anys, el 2014, el poeta Enric Casasses va transcriure les notes que Verdaguer va fer en totes aquelles sessions i les va fer en el llibre Dimonis. I aquest és el punt de partida d'aquesta exposició. Per tant, per cadascú de vosaltres, què suposa? Què és Dimonis? Laia. Em fas començar a mi, voldria complementar els altres. Dimonis, per mi, primer de tot, és el llibre de l'Enric. Sé que comença amb Verdaguer, però nosaltres no hauríem arribat als nostres dimonis sense els dimonis de l'Enric. Quan a nosaltres ens va caure a les nostres mans el 2014 el llibre que comentaves, que ens deia La casa d'oració, ens va corprendre la seva contemporaneïtat, i el que s'hi deia i com l'Enric t'hi fa arribar, i des de molts punts de vista. I per mi Dimonis és això, després nosaltres en traiem els nostres dimonis. Roger, per tu què és Dimonis? Sí, no sé què és, però sí que Dimonis del llibre, d'aquests apunts dels diaris de Verdaguer, ens serveix com a trampolí per pensar i investigar temes que estan temes més generals com és la possessió diabòlica o temes d'identitat, fins i tot també, que gira al voltant de la possessió, qui som, cadascú de nosaltres. Tot això, doncs, pensar-ho des de Dimonis, des del llibre, I en quin moment decidiu això, En farem una exposició que es va posar en marxa ara fa 2 anys, el 2019. En quin moment traslladeu Dimonis en exposició? És un tema, això és un tema que no hem acabat de solucionar entre nosaltres, perquè en realitat hi ha el dubte de si és una exposició o és una dramatúrgia, i nosaltres sí que no estem d'acord, la Laia i jo. Sí que hi havia un interès en treballar el format i treballar amb el públic, de manera que tu ja conviuen 2 temps aquí, com a mínim, no sé.
hi ha el temps de la visita d'una exposició o el temps de la instal·lació en el que tu et gestiones com a visitant, gestiones a on vas, què t'interessa mirar, et gires, te'n vas a una altra banda, i d'altra banda el temps dramatúrgic és un altre temps. Tenim allà un autor, un director, una companyia de teatre que ens gestiona el temps i ens diuen aquí comença una obra, aquí comença una història que jo us explicaré i aquí s'acaba. I aquests dos, i hi ha la idea de jugar amb aquestes dues De fet, temporalitats. el dia de la inauguració aquí a Vic t'ho explicava justament que entres en una exposició i en surts en una obra de teatre. Sí, clar, Aquesta és la la meva visió d'en tesi... Roger. Ara ens expliques la teva. La meva tesi és que és un format teatral que fa un joc amb un suposat espai museístic. Clar, perquè tu entres, quan vas a veure una exposició, normalment no tens un temps i estaràs X minuts. Aquesta exposició sí que dura 40 minuts. Per què ho veus diferent, Olaia? Per mi, cada peça té sentit en si mateixa i individualment i té una explicació pròpia. S'explica amb ella mateixa sense entrar en relació amb les altres i són interpretacions sonores o instal·lacions sonores sobre un punt una aproximació a la possessió que nosaltres fem i és la manera d'explicar, la manera de conduir que hi ha d'instal·lació a instal·lació és el que se'n diu en exposicions el comissariat, no? El qui t'explica les obres i com es relacionen entre elles, doncs aquest comissariat és dramatúrgic, però és un comissariat. Per mi no és una obra de teatre, sinó és una manera d'explicar les diferents obres d'una manera amb recursos dramàtics. Tu, Jordi, com ho veus? És més una exposició? És una obra de teatre? Jo, per exemple, abans parlàvem de la proposta que vau fer anteriorment sobre Brossa, no? El nom va fer Joan Brossa, era. Jo allà, de fet, ja la vaig viure com una aventura dramàtica, diguem-ne. És veritat que vaig entrar en l'exposició i és veritat que vaig sortir pensant que havia assistit a una dramatúrgia en la qual, diguem-ne, el discurs, sobretot conceptual i també emocional, no el portaven uns actors, no el portaven uns actors de carn i ossos, sinó que era una experiència més aviat sensorial, no? Però hi ha una dramatúrgia. El que passa és que no és una dramatúrgia narrativa, argumental, no? Sinó que és una dramatúrgia segurament emocional i conceptual, no? Fins i tot sensual, no? Que vosaltres sempre jugueu amb la sensualitat del so, no? Jo és així com ho visc, però tampoc és important el nom que li posem. L'important és justament que aquest recorregut, aquest endinsar-se, el faci cadascú des d'allà on vol i en surti cadascú allà on vulgui, diguem-ne. Anem a descriure... Digues. És curiós, només ens ha passat de venir algun director de museu i dir-nos és una obra de teatre fantàstica, això. I ve un director de teatre i et diu una instal·lació, una exposició meravellosa, no? I és com que... Sí, cadascú et fa fora del seu camp. No és que t'acullin, sinó que sempre t'empenyen cap a fora. Bueno, és que l'art contemporani una mica ho té això, no? Justament es vanta de bellugar-se sempre a la frontera al llindar de, però és veritat que en l'exercici d'aquest art es practica a vegades una certa gelosia o capelleta, no? De dir aquest és el meu territori, no me'l toquis. Però justament els artistes, que no han d'estar subjectes als circuits de consum, sinó a la seva creació, el que han de fer és violentar aquestes fronteres, no? I que és meravellós això que us passa, no? Sí, de fet, jo també, ja que estem en convers, ara recordava de l'entrevista d'en Manuel Delgado, que hi ha fragments d'entrevistes, parlant d'en Verdaguer. Ell deia que moltes vegades l'explicació de l'època i està en la interpretació de les costures entre idees, entre coses, i és personatges com Verdaguer qui veuen aquestes costures, no?
entre les coses. Sí. De fet, la vida de Verdaguer en si mateix ja és un relat que ofereix moltes oportunitats contemporànies, no? De lectura contemporània des de les arts visuals, no? I justament per això, perquè és una vida que es troba entre el calze i l'arpa, no? Entre el cel, entre la terra, aquesta cosa tan vinculada al paisatge, però alhora aquest voler ascendir al cel, entre la tradició, la modernitat, que Verdaguer és tradició i modernitat alhora, no? És aquesta, ens enllaça, i d'alguna manera també ja per portar-ho molt cap a un vocabulari o una experiència molt propera a nosaltres, que és el real i el virtual, o més aviat el convencional i el virtual, no? El visible i l'invisible. El visible i l'invisible, que nosaltres en podríem dir el convencional, o el pacte, no? I el virtual, no? De fet, sobre el que demanaves què era, ja només acaba amb això, comencem, la primera frase que se sent és la primera frase del llibre, que diu "Extranyat de l'espectacle", ho escriu Verdaguer. Que estrany, i els capitossos dormen. Doncs podríem dir que és això, no? Una mica... Vam voler començar també amb com comença el llibre perquè és això, que és un espectacle estrany, no? I els capitossos, els que en saben, no? Els directors de teatre i els directors de museus dormen. Ara parlarem de Verdaguer com a font d'inspiració i la vigència del poeta, però descrivim aquest espai on som. Aquesta exposició és una reproducció a escala 1:1, per tant, l'espai on estem és exactament el mateix espai que ocupava el pis on Verdaguer participava, no?, en aquests exorcismes. Sí, segurament aquesta és la sala, jo crec, segurament és on hi devia haver més activitat, perquè era la sala i era la sala més gran, aquesta d'aquí. Tenim el carrer aquí i el carrer allà. Mirallers estava aquí. No, per aquí tens l'escala, entraves per aquí. Sí, allà. Però El pis del costat està allà, Mirallers. Sí, som al menjador, no? Sí, Estem al menjador. som al menjador. Això era el menjador. Que no vol dir que és on es fes més vida, perquè a vegades la peça més grossa era també la més freda, I llavors, a vegades hi havia la sala d'estar, el concepte sala d'estar. Però sí, hi havia d'haver molta gent en aquest, vull dir, diverses persones en aquest. Al menjador, som ara. I, clar, en aquest espai veiem l'espectador quan arriba i va veure una exposició en què es parlava d'exorcismes. Sí que suposo que s'imagina espais molts com les cadenes, no?, o els llits que tenim aquí, però hi ha altres elements que no s'espera segurament d'una exposició sobre Verdaguer i sobre exorcismes. Per exemple, hi ha els inflables, els típics flamencs que trobem a la platja a l'estiu. Com arribeu aquí a partir de Verdaguer, o a partir d'aquestes anotacions de Verdaguer? Hi ha dues coses aquí. D'una banda, aquesta blanca foscor, teníem molt clar que si volíem parlar de temes amb una certa truculència, o ja que a nosaltres ens inspirava la sonoritat bastant truculenta d'aquests fets, no volíem parlar-la des de la foscor, que és com un recurs del llenguatge del cinema de gènere. I vam trobar aquest text de la Maya Deren que parla de la blanca foscor en una possessió d'Haití. I justament aquests inflables interpreten un ritme de vudú, d'una cerimònia de vudú d'Haití, de percussió automàtica, tenim aquí, i en els dimonis, en el llibre, hi ha una frase que diu que els dimonis on estan més còmodes, perquè ningú els hi va a buscar, és en el cos de les criatures, no? I una mica tenim aquest món infantil que és molt inquietant també, la possessió en nens, doncs sempre i és un tema recurrent també en les possessions, dones i nens, els cossos febles, no? Nosaltres volíem manifestar, volíem transmetre desassossec des de la llum, des de unes coses no tan òbvies, no?
Potser ens ha quedat una mica humorístic aquest moment, més que inquietant, però sí que hi ha aquesta intenció. És això que deia el Roger, potser l'espectador abans d'entrar s'imagina una exposició fosca, però acaba sent una exposició on predomina molt el color blanc. Això també és perquè ho deduïu o us ho imagineu a partir de les lectures que heu fet de Dimonis? Té molt a veure amb el que deia en Roger de la foscor blanca, del terme que utilitza la Maya Deren en un dels seus textos. Nosaltres, a partir de Dimonis, dels textos de Verdaguer, explorem la possessió en diferents vertents i una és diferents tipus de possessions. La possessió en la religió catòlica sempre és molt fosca, molt negativa i dolenta. Llavors ens interessava, vam mirar en altres religions i el que deia en Roger, en el vudú, deixar-se posseir pot ser una cosa bona, per crear. No et pots deixar posseir, o sigui, l'esperit t'ha de triar i això és un privilegi, no qualsevol. Sí, però tu fas el camí i et poses en disposició de ser posseït. Això és en el vudú, entres en aquest ball, que també ho tenen amb els orixes, podríem dir-ho, i és entrar a partir del ritme, a partir del so, deixar-se envair per un esperit, en el cas d'aquesta música que utilitzem, és de l'esperit creador. I la Maya Deren, quan descrivia com s'acosta a aquesta possessió, com va arribant a partir del tambor, i és un text molt bonic, que també parla que té la cama esquerra clavada, que és com un arbre que li va pujant la saba, la saba és aquest esperit que puja, i també té una cosa molt bonica que parla com quan nosaltres tanquem els ulls i parpellegem, que tenim la foscor mínima, doncs ella parla de que just li passa al revés, de que és quasi bé estar amb els ulls, el parpellejar és invertit, i en comptes de tenir foscor té llum blanca, i era una blanca foscor, i ens va interessar molt això, aquesta inquietud que et pot generar la lluminositat. I és una exposició també en què juga molt amb el so, és clau també d'aquesta mostra, tots els elements sonors que hi apareixen, a banda dels visuals. Què espereu que sentin els espectadors quan veuen aquesta exposició? Cadascú coses diferents. Sempre intentem fer com una paradeta en una taula o com un mercat, deixar uns elements, i cadascú té experiències diferents, perquè així és sempre, i cadascú porta els seus referents, i una mica és intentar no fer asseveracions massa estridents o massa tancades, per deixar lloc a les interpretacions de cadascú, que moltes vegades són molt més valuoses que les nostres, saps? Els poetes tenen això, expliquen el món, o estan, com diu Manel Delgado, excedents de significats, i les han de distribuir. Seria un error, per mi, o per nosaltres, tancar aquestes possibilitats que et donen, i llegint un mateix text jo interpreto una cosa i tu interpretes una altra, i cap dels dos és millor que l'altre. En un text científic sí que hi ha una sola interpretació i la direccionalitat és una, però en la poesia no, la poesia està feta perquè cadascú se la faci seva. Sí que és veritat que quasi sempre intentem donar diferents, no diria diferents nivells de lectura, perquè això suposaria que un és més elevat que un altre, però sí que tu gairebé pots gaudir de l'exposició a nivell sensorial, a nivell d'un nen de 6 anys, per exemple, sense entendre què es diu, per exemple. Això intentem que... I també moltes vegades intentem que se superposin moltes coses perquè no puguis
no puguis captar-les totes, no? I llavors tu tries on vols, destries on vols mirar i treus les teves conclusions. És important destacar la vigència, no?, dels textos de Verdaguer. Es recullen aquí moltes anotacions que acaben sent contemporànies, com ara que «Lo món està perdut», «Lo món està malalt». Clar, aquesta exposició la vau fer just abans de la pandèmia i són frases que justament agafen més força que mai. Per tant, això suposo que ens porta a destacar la vigència de Verdaguer. Vam tenir la casualitat exitosa o dolenta que nosaltres fem un paral·lelisme o buscàvem el paral·lelisme amb la biologia, no?, amb els paràsits i els virus, explorem aquesta part, agafem textos que ens porten aquí, no?, que ens inspiren en això, i just ve la pandèmia, que és un virus, no? I llavors, clar, els textos que havíem agafat nosaltres metafòricament per relacionar amb la biologia, no?, com «Lo món està malalt», conjura la febrada que passa sobre la Terra, clar, amb la pandèmia la gent es queda com en estat de xoc, no? Fins i tot el Niño d'Elche, que ho va cantar en el 2019, quan ens van tancar va trucar i va dir «Tíos, ¿qué habéis hecho? Me doy miedo a mí mismo cantando esto», no? Clar. Us heu anticipat. No, és Verdaguer que s'anticipa, no som nosaltres. Jordi, estem parlant d'aquesta vigència de Verdaguer. A través de l'art es pot arribar a tots els poetes o escriptors o no amb tota la literatura és possible? És veritat que Verdaguer té una experiència del món molt visual. En tot cas, ell no busca una abstracció del món, no busca una abstracció, tampoc és un psicologista, estrictament. Podríem dir que és un psicologista de si mateix, però és bastant un sensual, no?, de l'experiència. Fins i tot la seva poesia de caire religiós arriba a un misticisme que és un misticisme, diguem-ne, que no és tant d'establir una colla de pautes simbòliques per descriure una comunicació amb la divinitat, sinó més aviat de detectar la divinitat en allò que té al voltant, que sobretot és la natura, no? És la natura. Per tant, aquesta condició de sensual que té Verdaguer el fa que sigui fàcilment, no diré traslladable, però sigui fàcil acostar-se amb ell, a ell, i trobar-hi totes aquestes oportunitats, no?, que ell t'ofereix per dialogar-hi en clau sensorial, en clau visual. A propòsit d'això que dèiem de la contemporaneïtat de Verdaguer, clar, de fet, la paraula contemporània és una paraula que ja hauríem d'anar bandejant, no? Perquè jo l'he fet servir també, però vull dir que es va buidant de sentit, perquè contemporani ho és tot allò que practiquem en el dia a dia, no? I si avui dia canten cant gregorià, ningú pot negar que és contemporani, també el cant gregorià, no? És l'experiència que jo tinc de forma contemporània, per tant, és contemporani. Però això d'alguna manera, ens ha de fer pensar que els poetes parlen sempre de les mateixes coses, no? Vull dir, ara i fa 3.000 anys, i d'aquí 3.000 anys, parlarem dels 7 o 8 temes essencials de la naturalesa humana, que són l'amor, la mort, el pas del temps, el transcendent, el poder i 4 temes més. El que varia és la manera de parlar d'aquests temes, no?, a través de l'evolució dels llenguatges i, naturalment, de l'aportació tecnològica, també, no?, i que ara estem en un moment del qual el món digital ens ofereix tantes oportunitats. Varia el format i també varien els valors amb els quals ens acostem a aquests temes. Els temes són els mateixos, però, evidentment, no parlem de l'amor igual a les persones del segle XXI que a les persones del segle XVII. No? Per tant, contemporani és tot artista que parla ja no des dels valors, sinó des de l'experiència i la veritat. No? Des de la veritat. No? I és la veritat el que fa que les coses deixin de ser, es despengin del fil de la història i deixin de ser contemporànies o del passat. En realitat formen part d'una experiència que no té temps, no té cronologia. Per això Verdaguer és sempre vigent, sempre és actualitat. Per això, bàsicament per això. O sigui que
oportunitats per la lectura des de l'avui ens n'ofereix moltíssim per aquestes dues raons. En aquest programa, a Codi Verdaguer, també hem volgut recollir l'opinió del dissenyador biguetà Ton Granero sobre les arts visuals. Li hem preguntat també què té de diferent Dimonis respecte a una altra obra. Jo crec que Dimonis és una instal·lació visual i sonora d'una gran complexitat, molt ben resolta tècnica i conceptualment, amb una gran plasticitat immersiva. Una posta en escena escenogràfica que convida a passejar-t'hi i interactuar. Codi Verdaguer, amb Marc Güell. Justament, per anar acabant, parlem d'aquest procés de creació. A partir del moment que s'us encarrega una obra, una exposició, us arriba, no?, Dimonis a les mans i decidiu fer l'exposició, quin és el procés de creació? Quant de temps trigueu a inspirar-vos per dir, no, ho representarem d'aquesta manera, ho farem d'aquesta altra, que acaben formant tots aquests elements que tenim aquí? Bé, clar, la inspiració no és una cosa que et vingui en un moment. És un procés, és un estudi, no? I justament amb Dimonis vam rebre una beca, vam sol·licitar una beca que després ens van atorgar, que ens va permetre estudiar aquests textos i treballar-los durant temps i temps, i després amb el que fem molt amb en Roger és primer obrim, i és com... Són 2 anys i mig. Sí, i és via lliure, i ens anem estirant i ens anem contradient. I me'n recordo parlant amb en Pere Jaume, no, que deia, ostres, que Verdaguer em deia, sí, vigileu, Verdaguer és un pou que pots anar amb el fons, i si no vigiles de sortir-ne, no aconseguiràs fer-ne res, perquè te'n pots anar avall. I ens va passar una mica això, amb aquests textos, de t'hi vas ficant, i de cop has de sortir-ne i dir, bueno, sóc jo, no? Si no, acabes posseït per Verdaguer, no? El que tu deies de acabo parlant com els... Quan vaig estudiant, acabo parlant com els autors que estudio. Doncs és una mica així, i això és primer obrir de tot el que t'acudeixi, totes les visions, és que acabes quasi bé posseït, quan t'obsessiona un text, t'obsessiona unes visions que veus a través d'aquell text, quedes abduït per allò i quasi bé només pots parlar d'allò, i estem molt temps fins que ens posem a fer amb les mans. I al final acaba sortint una exposició com aquesta de Dimonis. I de tot aquest procés creatiu que ens explicava ara la Laia, n'ha resultat aquesta exposició Dimonis, ara l'estem contemplant aquí a la Pietat de Vic. Jordi, què suposa que una exposició com aquesta estigui en una església, aquí a Vic? Bé, jo tinc notícia, perquè una vegada vaig fer una acció aquí, en aquest mateix espai, que aquest espai està consagrat, diguem-ne, no? No està desconsagrat, encara que sigui un espai expositiu, està consagrat. Per tant, això suposo que també estableix un diàleg amb l'exposició, no? El fet que sigui un indret apte, no?, i propici el diàleg amb el transcendent, no? I al capdavall és com si també l'exposició fos posseïda per l'espai, no? O no sé si és l'exposició que vol posseir l'espai, a l'inrevés, no ho sé, no? Però hi ha un diàleg amb l'espai, això seguríssim. Jordi, tu també has explorat bastant la figura de Verdaguer. Com t'hi has sentit, com hi has treballat en el teu cas? Verdaguer, clar, té una cosa que no passa amb tots els escriptors, passa amb els grans, no? I és que és tot un univers i són creadors que, encara que la seva expressió sigui la paraula, no?, el mitjà sigui la paraula, diguem-ne que creen un univers tan complet que t'hi pots acostar des d'arts molt diverses, des de llenguatges molt diversos, no? Vull dir, Verdaguer no és només un poema, no és només un text, no? Verdaguer ja és una olor. Verdaguer, no? Pots dir que això fa olor de Verdaguer, no?
Verdaguer ja és un paisatge, dius, això és verdegarià, diguem-ne, no? Va més enllà de la paraula, no? Llavors, això, jo vaig fer un conte en el qual parlava d'un dels temes fonamentals de Verdaguer, que és la infantesa, i sobretot en el darrer tram de la seva vida, quan per ell se sentia desterrat del paradís, no? I per tant enyorava tornar a aquest paradís, no? En el moment de la seva mort, no? I és un conte en el qual, de fet, poso de relleu el fet que per ell, quan Verdaguer és gran, el paradís és la infantesa, sobretot són els paisatges de Folgueroles, no? El paradís no és un indret d'àngels i de trompeteria, no? És la infantesa. El paradís és aquell rierol on anava a veure els capgrossos quan era petit, era aquelles herbes que collia, no? Era la falda de la mare, allò és el paradís, no? I de fet ell parla del paradís en aquests termes, no? I llavors d'això em vaig fer un relat, un relat literari, però alhora vaig fer una cosa que a vegades he portat a la pràctica amb altres autors, o jo mateix per buscar camins, que és transformar el que és la llibreta de l'escriptor, o més ben dit, agafar la càmera per tal que faci el paper que sol fer la llibreta de l'escriptor, no? Prendre notes literàries, però amb la càmera, ja sigui amb el mòbil o amb el que sigui, no? Justament per això, perquè també m'agrada molt aquesta aproximació visual, els paisatges em suggereixen històries, em suggereixen personatges, i és una cosa que vaig fer en el cas de Verdaguer. Vaig fer una proposta, per exemple, d'un petit videopoema en el qual m'imaginava què hauria rodat Verdaguer si hagués tingut una càmera, no? Quan era petit, no? I aleshores, naturalment, això, hauria rodat la granota, hauria rodat la sargantana a la paret, no? Que d'alguna manera són com una mena de premonicions del que després seria la seva obra, no? Quan jo m'imagino aquell infant Verdaguer de boca terrosa amb el nas enfonsat davant d'un rierol on hi ha els sabaters, imagino que allò d'alguna manera l'inocula, aquesta curiositat que després es transforma en el gran rierol de l'Atlàntida, diguem-ne, no? És a dir, tot allò que Verdaguer d'una forma sensual rep quan és menut, després es transforma en la gran poesia de Verdaguer, sobretot l'èpica que està més a prop del paisatge, el paisatge físic, no? Clar, té tantes formes diverses per aproximar-s'hi. Anava a dir, són maneres diferents, no?, d'arribar a la figura de Verdaguer. Quines altres temàtiques o fils conductors creieu que hi ha al voltant de la figura de Verdaguer que també podrien donar per una exposició? Jo crec que són infinits. Clar, la gràcia és la capacitat d'aproximar-s'hi des de diferents punts de vista i només a Dimonis, que és un llibret, és veritat que és una feina de 4 anys, uns diaris de 4 anys, però nosaltres com deia la Laia, hem triat uns temes molt limitats. Vull dir, hem deixat moltes altres coses allà, que algú que s'aproxima des d'un altre punt de vista a Dimonis només hi ha... que és veritat que ella ja estava obrint molts temes per, suposadament, després acabar de tirar per vés a saber on. I llavors hi ha molts temes allà, no? Però vull dir, la gràcia és que és com Shakespeare, no? O sigui, avui en dia les versions que se'n fan totalment diferents, doncs són autors que tenen la capacitat de que la seva obra vagi sent vista des de diferents punts de vista, no? Són grans autors perquè parlen de tot, no? Parlen de tot, tots aquests prismes diversos que ofereix la naturalesa humana. I per això sempre, tant com en talles, tant et dona, no? No s'acaba mai, no? I no només a nivell, el que tu comentaves, m'ha agradat molt les tiges de civada, això és una aproximació purament visual a uns manuscrits, no? O sigui, no parlem, és
És la llibreta com a camp de batalla i és una aproximació purament estètica, visual, no? D'agafar totes les línies que són les censures o el propi Verdaguer tatxava quan ho passava net, no? I és una altra aproximació. O sigui, això mateix és un... O sigui, per no entrar ja amb tots els temes que tu deies, imagina't les aproximacions que hi ha. Són autors universals, com pot ser... No, avui en Pep Parés deia Chekhov o Shakespeare, i jo recordo un dels Shakespeares més impressionants que he vist a la meva vida era mut. O sigui, imagina't, un Hamlet sense paraules. Sí, però a més, clar, Verdaguer, en particular, que coneixem força bé la seva vida, cosa que no passa amb alguns altres, no? Shakespeare, però coneixem la seva vida ja només amb el relat de la vida ja tenim moltes oportunitats, diguem-ne, no? Perquè, o sigui, ja sense entrar en l'obra, que naturalment aquí això ja és una pedrera, no? Però el que és el relat de la vida, ja tot el que li va passar... Clar, i és meravellós, per exemple, o fins i tot parlant de l'obra, si pensem en allò que no va escriure, no? Per exemple, hi ha una cosa que és molt curiós, que és observar l'adjectivació que ell utilitza per descriure la natura, les flors, o els manantials d'aigua, o les muntanyes, no? Que és d'una sensualitat que sembla, a mi sempre m'ha semblat que és una adjectivació que està aplicada a una dona a la qual no va poder obertament dedicar-li aquells adjectius, no? I els dedica a les flors. No? M'interessa molt aquestes coses que no escriu, no? Sobretot un home que, de fet, escull de ser capellà per diverses raons, però una d'elles és perquè per no haver-se de consagrar a la pagesia i poder-se consagrar a la pagesia d'escriure, no? I, per tant, un home que sempre va haver de triar. No? Llavors va haver de triar entre ser un bon capellà o un bon poeta, no? I per això va anar mal borràs sempre, no? I aquesta tria també ofereix moltes oportunitats, no? Perquè sempre és un home que es belluga entre les costures, no? de les coses. Per exemple, aquí a Vic hi ha una cosa que sempre m'ha cridat molt l'atenció, que és el carrer Verdaguer i el carrer Bisbe Morgades, no? Fan una creu, i a més el carrer Verdaguer, de fet, és més curt. Bisbe Morgades és més llarg, també va viure més anys, no? Morgades, però fan una creu, però acaba guanyant Verdaguer. De fet, el Verdaguer és el que porta a l'estació, que era el Progrés, no? Quan van inaugurar l'estació de tren, doncs el Verdaguer és el que porta el Progrés, i el travesser és Morgades, no? I aquesta creu també ens explica moltes coses de l'encaix o no encaix de Verdaguer en Vic. Mira, mai havíem fet aquesta interpretació del carrer Verdaguer. Vull dir-te que la vida de Verdaguer, ja només la vida ja ens dona moltes oportunitats. I si entrem en l'obra, naturalment, com que parla de tot, també. Doncs Laia Torrents, Roger Eixut i Jordi Lara, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Que vagi molt bé. A vosaltres. Gràcies per ser en aquesta primera edició de Codi Verdaguer. Això continua i nosaltres seguirem desxifrant el poeta de Folgueroles. Codi Verdaguer és una producció de la Fundació Jacint Verdaguer, sota la direcció de Marc Güell i Núria Torres, i l'edició i muntatge de Cicuta.